Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Como tu vida mía, yo no encuentro en la tierra otra mujer, la he buscado en Namibia. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol d'Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català, aquí a Ràdio Estafrancs. Aquest boli és meu, Albert. Aquest boli és meu de la feina. Catacats. Ojo. Catacats. Bon boli. Quan té aquesta gometa al bolígraf, quan el bolígraf té aquest punt de suport. No l'he tingut. El grip. Exacte. Això que tendeix a voler intentar treure-ho, inclús a jugar... Mira, veus això? Però com a persones adultes... Dona peu a fer això. No, persones adultes. Bueno, amb un boli... Persones, éssers. Com estàs, Albert Sotillos? Molt bona setmana, de moment. Estem a dilluns, de moment un 10. De moment, un dilluns com Déu mana, de mala hòstia, comencem la setmana... S'ha de dir que hem de gravar un dilluns per disponibilitats complicades. Albert Sotillos, ara mateix tens una conferència. Recordem a tots, Albert Sotillos, metge, llicenciat a Harvard, vas decidir... Amb doctorat a Oxford. Vas decidir... No m'interrompeixis. Vas decidir deixar de banda... No m'interrompeixis quan parlo de tu. Quina ràbia la gent que parla. Que tu treus tema... Saps la conversació? El recondueixen, no? No, i l'acaparen ells, saps? Rotllo, pregunta'm alguna cosa. Si jo et pregunto, què tal, com està anant al gimnàs? I tu em dius... Doncs últimament estic anant poc. Estàs anant poc? Jo, jo també em costa anar molt poc. I et començo jo a explicar... O sigui, jo t'he preguntat a tu com estàs i t'ho explico jo. És en plan, penya, no feu això, és molt lleig. Està lleig, però a vegades també hi ha un petit problema. A mi, a vegades em passa inclús, que és que preguntes per preguntar. I el que et respon la persona... Em costa. El que et respon la persona t'importa el que ve a ser 2 pebrots. I tu aguantes potser per cordialitat uns 4-5 segons com a molt i llavors ja dius, vale, però... Sí que hi ha vegades que... Començo a parlar jo. Ho fas una mica per mantenir el clima. Sobretot penso a nivells no tant d'amistats... Sinó laborals. Sinó més laborals. M'entens? T'entenc. En plan, ei, què tal, com va? No passa res. Aquí, cordialitat. Bon dia, què tal? Què tal el finde? I poc més. Què tal el finde? Bé. Esperes un bé? No un bé molt i com a molt pots esperar d'aquesta persona que et parli del temps. Jo és que... I avui... Trec anècdota curta. Escobeta, sisplau. Avui ens hem donat compte a la feina que ha vingut al nostre cap. Des d'aquí unes salutacions. Per què? Perquè ell ha arribat i ens ha dit, ei, què tal el finde? I nosaltres... som els seus súbdits, clar. El nostre jefe supremo, els esclaus. Hem dit bé, saps? Realment ens havia anat bé el finde i no li hem preguntat a ell. Bueno, solució no pel jefe. No tenia cara tampoc que volgués que li preguntéssim. Però i si la nòmina? Ara. I si d'alguna forma la nòmina... Ara, i si li preguntes, i tu què tal? Doncs mira, he estat pensant en pujar-vos el sou. Hòstia! Pues aquest tren sonat. Com... Aprofito per presentar la decoració, Albert, que ens has portat. Sí, avui... Parla'ns d'aquest collage que comences avui. Aquest petit collage, no? Aquesta humil expressió del nostre podcast. Bueno, vols començar ja o vols que comencem? Comencem. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Bueno, Albert Sotillos, ens havíem quedat amb aquest fons que ens volies comentar una mica el que teníem aquí darrere. Tenim aquí el nostre fondo sur de l'estudi. La nostra grada. La nostra grada d'animació, el que ens motiva a seguir cada dia aquí al peu del canó. Exacte. Tenim per una banda els 2 extrems. Sí. 2 extrems. Referents femenins ara mateix. Pilar Rahola, al nostre podcast. Tranquil·lament, enfadada. Enfadada, jutjant-nos. No. Jutjant-nos. O sigui, m'està mirant a mi malament. Enfadada no. La seva posició natural. Uf. Cara de qüestionar-ho. Crítica. Ho qüestionem tot aquest podcast. Pilar Rahola, referent. Diré un número. 78 anys? Massa. 68. Bueno, ojo, 68 anys amb la cadera trencada, amb el coxis. Recordem. Ada Colau.
I amb l'Ada Colau al braç, sempre. Tatuat aquí, Ada A Colau. la cicatriu, saps? A la cicatriu, com si fos Ada Colau. I signat és la cicatriu. Ada Colau. I la data amb la qual es va trencar el braç, recordem. Fatídic dia per Catalunya. Sí. Com a altre extrem, extrema dreta, molt... Ojo, quin joc aquí. Paral·lelisme, mai no? millor dit. Alexa Putelles. Jugadora que hem parlat poc, però... Besant l'escut, Però, home, perquè és culer. Si se'n n'és, uf, Duríssim. duríssim. Jugadora de la qual parlarem en futurs episodis perquè, com va avançar a l'anterior episodi, estem avançant conversacions amb el senyor Jan Laporta. Ara mateix, l'abans... O sigui, estem del punt 0 al punt 0,1, ja és avançar. En quin punt ens trobem, Albert? 0,1. El correu s'ha enviat. S'ha enviat. Llavors, a partir d'aquí ja més no podem fer. Has ficat l'opció aquesta de confirmació de recibido, saps? No. S'anirà al brossa. No. Segon, com a atacant, referent. contacte. Referent. Un punta, un nou. Miqui del Roig, Miqui. persona estimadíssima al nostre podcast, persona que se'ns va obrir en canal. Guapo, Miquel. O sigui, Miquel, és que... La paraula potser no seria guapa. El que diré ara és, Miquel, et volem aquí Et volem in situ. abans de què? Abans del dia D. Abans. O sigui, Miquel, et volem aquí. Et volem. El volem. I per acabar... Per cert, persona espectacular. Com a cantant, un 10. Com a 10. persona, Un 11. imagina't. Xavineta, referent d'última hora, però també filosofia de vida. Xavineta, la foto de Xavi no feia falta, crec que un tren de la Índia carregadíssim Estructura amb milers de persones. Estructura piramidal. Estructura piramidal. Piramidal. Ojo, Ojo. Esquema Ponzi. Ojo, estafa piramidal. Estafa també. piramidal, sí, de la Xavineta. Xavineta, Compte. com a filosofia de vida. Connectada amb... Alexa Putelles i jugant sempre molt a prop, jugant també cap a Pilar Rahola. Molt culer també. Molt ascendent, no? Molt culer. Ascendent de Pilar Rahola, no? I Miqui del Roig jugant sempre despenjat. Miquel del Roig ell a la va seva sol, bola, va com sol, sempre, va com a sol. l'escenari. Va sol. Que va sol acompanyat Miquel del Roig. Va sol. Anem a escoltar una mica Miquel del Roig? Has escoltat la farola? Vinga, que soni la farola. La farola. Temacle de Miquel del Roig, la farola. I avui jo volia portar un tema d'actualitat que... Ja tocava parlar d'actualitat en aquest podcast i que em fa moltíssima ràbia. Bueno... I no parlo del preu dels carburants. Et diré una cosa, no vas amb cotxe. O sigui, no vas amb cap mena de Perquè no em no poso. vas amb cap mena de vehicle que utilitzi combustibles fòssils. Perquè no el poso. No parlo dels preus als lloguers, perquè no la pago. No parlo del preu de la llum, perquè tampoc la pago. Parlaré de coses que m'afecten. Com la gent hauria de fer. Ficar-se en els seus temes. De què parlaré, Albert? Parlaré d'una cosa que està passant als supermercats. I és el preu de l'oli de girassol. O sigui... La fritanga cada cop surt més cara. La fritanga. Ara ho has dit. La fritanga. Què està passant? L'oli de girassol està pujant de preu. Per tema Rússia-Ucraïna, entenc. Tema Rússia-Ucraïna i tot això. La escassetat. Llei d'oferta i demanda. No entrem. Ja ho hem parlat, això. Hem fet un capítol de holdejar, de bitcoins. Temporada 2, ja molt interessant, per cert. El teniu. Però què està passant? Doncs que tradicionalment a les prestatgeries, a la secció d'olis, hi havia dos tipus. L'oli desitjat i El bo. El bo i l'oli de la gent pobra. El del cor. Teníem l'oli de girassol, de Jaén, l'olivera, no sé què, tot molt sa, i l'altre oli, que era el de girassol. No, sí, l'oli d'oliva volies dir. Sí, el bo era l'oli d'oliva. El bo era l'oli d'oliva. I ho segueix sent. Què passa? Que era més car. Per què? Perquè en teoria era més bo, bla, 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 bla. Què passa? Teníem l'oli de girassol criticat. L'oli de girassol no és tan bo, oli d'oliva sempre, virgen extra. Què està passant ara? El preu de l'oli de girassol puja, tothom perd el cap. Ara tothom es queixa a Mercadona, que racionalitza l'oli, que els supermercats estan pensant. I jo dic, cabrons ara, tothom ara desitjant aquí l'oli d'oliva? I ara que l'oli de girassol puja, tothom escandalitzat, i saps que m'ha vingut al cap? Una cançó
Que em tancarem amb aquest tema o no sé si vols dir No, és que... Home, si m'obres un meló d'aquestes dimensions... Obre'l. Què opines de l'oli de girassol? L'oli de... Primer de tot, l'oli d'oliva, conegut com Com a metge, digue'm. l'or líquid. Això és el petroli. No, és l'oli de girassol. Que també. És l'oli d'oliva. M'agrada. El que passa que jo et diré que entenc que l'oli de girassol pot servir com a suplement puntual d'oli d'oliva, no permanent, perquè jo he menjat una amanida amb oli de girassol. L'he menjat. I no recomanaria ni... És que has menjat ni el una meu pitjor enemic. amanida amb oli de girassol i amb pipes d'oliva. Petit joc de paraules. No. Ara que entrem en tema del... El teu riure em mata. El tema de l'amanit. Un riure sincer. Ara que estem entrant al tema de Complements l'amanida, alimenticis. recordo, a més, recentment, i tu també vas participar-hi, vam menjar una amanida de 300 grams d'enciam i vam haver d'alinyar És veritat, de passar. Amanir. aquell enciam amb gazpacho. A veure, context. O sigui, No teníem res. ens vam rebaixar no l'oli de girassol, no. Vam anar al subsol. O sigui, era entre l'aigua, que teníem l'aigua, si després de l'aigua estava la nostra pròpia orina, Sí, vam optar per... que entrava pels ulls, però no per la boca ni pel nas. Clar. I vam optar per un petit gazpacho, toc de tomàquet, saps? Amanida de tomàquet era. Aportava cítrics, però a la vegada portava també un toc. Un toc àcid que recordava una vinagreta i tot. Una possible vinagreta. Aportava aquest retrogust, no? Clar, un umami. No, Entrava s'ha per de dir que des d'aquí sempre apostem per oli d'oliva. Si pot ser, a més, de la terra millor. De Borges, allà a la comarca de... Del Baix La Gandesa, el Penedès. Penedès, Priorat, on hi ha vi. Per on hi ha vi, ja no oliva. Per cert, hauríem de fer un podcast, ara fora conyes, a un d'aquests vinyedos, tastant vins i fent vídeos. Ho notem. Tanco la secció, Albert, recordant-li a tota aquesta gent que ara vol l'oli de girassol perquè puja el preu, i ara que puja el preu el vol, em recorda aquella niña de l'escola. La que no te gustaba me recuerdas. Ahora que estoy buena pasa y dice, oh nena, soy aquella niña de la escuela. La que no te gustaba me recuerdas. Et diria que és un temazo, A ritme de Lola Índigo... t'ho diria, M'ho dius. però no ho és. Saps que és una còpia, aquesta cançó? Una cançó de La guapa de la classe de Lil Dami. És veritat. Aquesta sí que era un bon tema. Lil Dami, Lil amb Dami. featuring Peu Gang. Featuring era el moment en el qual no tirava sol prou i feia cosilles així. També et diré, ara tira, però li costa. O sigui, té moments, Lil Dami. Està bé, Lil Dami està bé. Hi ha cada nyordo, hi ha cada castanya, però tothom... Per una de cal i una de sorra. Hem d'apostar el talent català. Clar, Hem d'apostar. Sí, sí. Hay apoyo, porque Clar. falta és talento. Bueno, també, però... Lil Dami està bé, s'ha rodejat del senyor Cheng, que tothom sap que li agrada molt la cocaïna, i és una mala influència. El Lil Dami el que passa és... I la Emotional G. Sí. La Emotional G que està per altres temes. Sí, Llavors, el Lil Dami mai ha tingut bones companyies. Estava amb la Peum Gang i li feien mal. Li feien més mal que bé, Clar, perquè el Dami volia cantar, el Damià, jo li dic Damià. el jove de mi. El jove Damià volia cantar i què passa? Pues que la Peum Gang volien tallar farlopa, volien punyalar, Volien traficar. volien xerrar les dents, m'entens? Sí. Llavors, clar, què passa? Lil Damià no estava per això, va decidir provar sol i va trobar el senyor Cheng a la rampa de Mercat Nou. I li va dir, ei, què fas? Què fas demà? I així es van conèixer. Bueno, Pues- a veure, han arribat juny. Jo crec que deixarà sí, enrere arribat. el senyor Cheng, perquè Lil Dami 5 anys cada relació. I s'anirà amb... Qui sap qui. Amb Bizarrap. Amb Buah, si sortís Lil Dami amb Bizarrap... Sessió amb 50, eh? Buah, és la que no ha sortit encara, saps? La Biza Session... No, 23. és la 23. La 23. La 23. La 23. La 23.
Bueno, Albert, tu què ens has portat? Ens parlarem de trap català o què No, parlarem? que va. Ni molt menys. Avui... Epa, aquest guió que s'ha escapat, no? No, aquest guió no és meu. Aquest guió no és meu. A mi m'acaben de robar. M'han robat a l'estudi. S'ha comès un furt. M'han robat a l'estudi, però per sort sempre tinc una còpia. Amb el meu petit guió, no? Avui, realment, s'ha de dir que vaig gastar massa força. Vaig gastar massa energia al darrere. Vas a demanar perdó pel teu assalt? Perdó, no. No demanaré perdó. Podríem Demanaré... dir, el tren de la xavineta també et va atrapar, et va rotllar? Se'm va portar per davant. La veritat és que va ser una força interna a mi que no vaig poder controlar-la. I per tant, des d'aquí, si em vaig fer cansino durant aquests 10 minuts, A mi em va agradar. em disculpo. Però avui, realment, Si a algú li va agradar, que ho tregui i es posi un altre capítol, Albert. No passa res. No passa res, no ens enfadem. avui realment no estava inspirat avui. No, ho dic, a més, amb aquesta música t'ho dic, a més, de forma oberta. No estava inspirat. He pensat avui, què No puc has fet una de les teves poesies? No, avui no. Avui he pensat, què puc portar a aquesta gent que dedica mitja hora de la seva setmana, que tampoc és tant, Segurament, que no és tant. amb el nivell d'atenció que té un gos mentre dorm escoltant la tele. Saps que se li mouen només les orelles? Exacte. Aquest nivell d'atenció és el que necessitem. I agraïts. I agraïts a la nostra audiència. Gràcies. Sempre. Volia parlar de calçots, Ei! però dic, no, Aquesta música no és de calçots. avui no toca. Segueix? No, segueix. Volia parlar de si el calçot és millor que la truita de patates. Però he pensat, avui no és el dia. Hòstia, és que estàs aquí ja... Avui no és el dia. Hòstia, és que la truita de patates i calçots, clar, truita de calçots, la truita de patates porta ceba, la ceba és un calçot, clar. Truita de calçots. Truita de calçots, patata de ceba. He dit, va, anem a parlar de les vacances. No? Però dic, no, avui no toca. Avui Avui no és el dia. Perquè jo... Perquè estem a dilluns, toca treballar, pensava, no hi ha vacances fins a Setmana Santa. Jo pensava, i per què no dir-ho de forma oberta que el mes d'abril o de maig és millor que el mes d'agost? Hòstia, però això és un popular opinion, però molt gran, Sí. Albert. Dir de forma oberta a les 9:30 de la nit Sí. aquí a Ràdio Estafrancs que el mes d'agost a mi se'm fa llarg, crec que no és matar ningú. A veure, Albert, Però- no. Albert, cuidado, que vindran a la ràdio a cremar-te, Bueno, estàs d'acord o no? És que, a veure, Albert, això... No sé, a veure, el mes d'agost et fa llarg. O sigui, tu eres el nen rata... A mi, Un moment, no, a mi, és m'has que, donat tota la paraula, ara et calles. Et muteo el micro. Tu ets el nen rata... El que et deia, tu a l'agost volies que tornés al col·le ja? no, però Si a tu et va bé que torni la jornada laboral dels professors la primera setmana de setembre? Perquè així el món gira com tu vols que giri? O sigui, ets tan egocèntric que vols això? Vols això? Digueu obertament, digueu obert. ho vull. Albert, ho vull. Sí, Soc així. Tu Soc aniràs així. a la vaga de professors a dir-los feu alguna cosa, que teniu més vacances que jo que sé. Treballeu! No, és que, o sigui, jo com a nen i com a estudiant, a partir del dia 20 d'agost se'm fa llarg. 20 d'agost. 20 d'agost. 20 d'agost. És massa. I què passa abans del 20 d'agost? Doncs que visc tranquil, però Vius en la teva plenitud? a partir del dia 21, Segona quinzena. sí, ja se'm fa llarg, ja vull començar, vull moure'm, tio. Què et sembla? No sé si això ho veus bé, però podríem fer una campanya de vacances pel soti. Llavors, en la qual, del dia 20 al 31 d'agost, No, que la gent em doni hores. la gent et convidaria a passar amb elles, les vacances. Llavors seria una mena com de convidat, aniries rondant. A mi seria supercutre, saps? Perquè, òbviament, ningú em convidaria a Cancún. Aniries amb la mateixa roba, sempre. No, però vull dir, la gent convidaria, jo què sé, pues, al seu poble, jo què sé, a Però tot a Montgat. a desgana, Tot és gana. Rotllo, algú amb molta il·lusió et diu hòstia, Albert, he sentit això, vinga, vine amb mi, anem allà, al Delta de l'Ebre. No, és que a l'Eta de l'Ebre no puc anar. Home. Mosquits, molts mosquits. Home, Albert, no, però que estàs... Vale, doncs canviem de destí. Queda't amb mi a Barcelona. Algú et diria, va, vine, queda't amb mi a Barcelona. I fem alguna cosa, que jo sempre estic a Barcelona, estic avorrit. Persona típica. Ho faries?
dormir, pernoctar, mínim 2 nits. A casa aquella persona. A casa de qui t'ho proposi. Em dona de menjar aquella persona. Però si no et queixes molt. No. Un mínim... Vale, què necessitaries per unes Necessitaria- unes vacances pel Soti? Hashtag, vacances pel Soti. Estaria carinyo, un matalàs acord a la meva alçada Nivell d'exigència moral, I- Recordem les teves dimensions. i aire condicionat. Dimensions 228, 208. 2,8 a l'altura de l'Ebron James i companyia. 2,8 sense sabates, 2,6. I em conformo un poc. Aire condicionat a la nit. Ostres, tio. Difícil, Que t'aixequis amb Amb mal de coll. la gola seca. Tu aixecant-te... Hòstia, he dormit bé. Gràcies. De puta madre. Doncs sí. Però, Albert Herrero, tinc una mala notícia. No. I és que avui no vinc a parlar de les vacances. Oi. Llavors, avortem el pla de vacances per Soti. No. La gent posposat. Arribarà. A l'estiu. A l'agost el parlem. Vinc a parlar avui de la gent que llegeix pel carrer. Oh. Per això t'he demanat aquesta música de club de lectura. Sí, música per llegir. Correcte. La gent que llegeix al carrer, Albert Herrero. Què ho fan? Perquè realment volen? O per follar? T'he fet una pregunta. Ah, vale. Sí, exacte. A veure, si et pregunto, mínim és que em responguis. Jo crec que van amb el llibre perquè són tan fracassats... No jutjo. No jutjo. Aquí no A jutjo. mi no em fa gràcia, saps? O sigui, a veure, si em preguntes, Cara de no jutjar. no jutgis. No jutjo. Mira la Pilar. Ja està. No li agrada el que Intimida, fas. Mira la Pilar. No li agrada, El Miquel, sí. Això, són tan penosos i penoses que somien en la típica escena de pel·lícula en la qual, en una cruïlla de 90 graus en la qual no passa ningú, es creuen 2 persones que són molt atractives, que estan solteres i que tenen la necessitat de Copular. follar. Coit. Necessitat, 2 punts, coit. Llavors, busquen intentar fer això, però no els hi passa mai. És molt difícil. Segurament estaran llegint llibres de caire com el discurs del mètode, saps? Típic títol que veuràs una persona que llegeix pel carrer. El ruido del viento. I ahí lo lleva, saps? En plan, I li preguntes qui l'ha escrit. Ah, és una dona que va fugir dels camps de Síria i narra la seva història mentre va muntar un kebab a Barcelona. A part que és superracista el que has dit, a part que és superracista, et dono la raó. O sigui, és És racista, però aquesta persona ho faria. Aquesta persona ho llegiria i diries, tu em diries a mi, és racista. Jo, Albert Herrero, et diria, el que he dit és racista. Aquesta persona et diria que no, et diria que és realista, que t'equivoques, que el racista és tu. Et diria això, et diria, el racista és tu per pensar que aquesta dona i et passaria això. Però, ja, a més, et vull ficar un símil de la persona... un simi. De la persona que llegeix pel carrer, equival és igual, no a Xavi Hernández. No. Atura't. No, deixa'm. Aturo el tren, l'aturo. No l'aturem, deixa'm. No puc. La persona que llegeix al carrer és igual, és equiparable a la persona que mira cinema independent. Ostres. Si no estàs d'acord amb mi, És que no, tanquem avui com a l'Homo he vist- Sapiens com i no he vist gravem mai més. Mai cinema independent. Jo tampoc. Però hi ha gent que estira el rotllo de cine independent. I què veus al cine independent? El típic nen de l'Himalaya que es Amb casca Bose. 30 quilòmetres. Amb Bose. En versió En versió original. no. Amb nepalí, suposo. Subtitulat de la forma que volen. De- Que tu t'ho pots creure o no. Del que volen que tu llegeixis I el nen aquest es casca 30 quilòmetres diaris per anar a l'escola. a l'escola. Amb 1,5 metre de neu, ja està. Això és el cinema independent. Resumidament és això. Ostres. Total. I hi ha aquesta gent, ja no és que ho facin per follar, sinó és que ja ho fan per crear un estatus. No? Soc millor que tu. Tu mires el mòbil, tu Ei. mires el mòbil. Tranquil, Jo llegeixo.
I el pitjor és... Estàs blandint aquest... Està obert. Està obert i m'estàs punxant i m'estàs... No és la gent que llegeix un llibre, sinó la gent que llegeix ja un e-book, un llibre digital. Està molt desús, això, ja. És vintage. Assum el fet que és vintage. És obsolet. Està molt obsolet, l'e-book digital. Jo respecto la gent que llegeix llibres en espais on has d'omplir temps, tipus metro, bus, parades de metro i de bus... Estàs a favor. Però clar, és que... Estàs a favor, Albert Herrero. Clar, hi ha mitjans de transport que no pots fer. O sigui, no pots anar amb bicing i llegir un llibre. No te'n vagis, Albert, no te'n vagis. Hi ha llocs on sí que es pot llegir llibres. Perquè el fas per tu. Al carrer no. Mentre camines, no. Mira el mòbil, el que vulguis. Instagram, sí, fes-ho. T'animo que ho facis. Ara, llegir un llibre. Res. Albert Herrero, estàs des d'Homo Sapiens donant un missatge de no a la lectura, no al llegir, no a la cultura, no a l'alfabetisme universal. No, sí, no, no. Sí. No, és un no. Sí, és un sí. És un sí al no. Sí al no llegir mentre camineu, perquè és perillós. Perquè podeu patir un llibre o tapar més que un mòbil, l'alçada, tu no vas així llegint el llibre, vas amb una mà inclús, perquè a l'altra portes una copa de vi, saps? Perquè la gent quan llegeix veu vi. Això t'ha passat. Al carrer. Al carrer. O sigui, a més són persones il·legals perquè consumeixen substàncies alcohòliques. Alcohol a la via pública. En via pública. Però és que estem parlant que estem a Gràcia, Està molt fort això també. Està pujant la intensitat, Aquí s'està encenent el beat, s'està encenent. Estem parlant que parlem de zones Gràcia i Poble Sec. Hippies. A més, gent que normalment, gent que llegeix al carrer i a més sempre va acompanyat també d'una roba característica, no? Que la veus des de lluny, la veus aquesta persona, sabates quechua, roba de l'humana. A veure, és que sabates quechua i roba de l'humana no em miris a mi perquè ja estem aquí un altre cop etiquetant-nos. Des d'aquí mandem un missatge. Final, aquí el tinc. Tancant el podcast. El tinc. El missatge del dia, amb Albert Sotillos. Albert Herrero, saps què és la vida? Què? Allò que passa mentre llegeixes. Paraules de tancament, Albert Sotillos, d'aquest podcast, on no convidem a llegir mentre es camina. Si veieu algú que llegeix mentre es camina, increpeu-lo. No, violència no. Increpeu-lo. Com t'increpen a tu. Tu! Com Ja està. Tu! Tu! Sí, tu. El del llibre. Tu. Ja vale. Prou. Ja n'hi ha prou. Ja està. T'ho dic. T'ho dic pel teu bé. Prou. A casa sí, aquí no. A casa pots fer el que vulguis. A la meva ciutat... O sigui, aquí parem gent que llegeix al carrer amb gent que pixa al carrer. El mateix. Aquí no. Aquí no toca. Sí. Tens una casa, no, per fer-ho, no? Llavors ja, si vols pujar al to, li dius imbècil. Però si no, amb això ja ho tindríem. Bueno, Homo Sapiens, podcast, al final, podcast. Podcast. Un podcast. Podcast. Podcast i podcast, perquè V-podcast és en vídeo. YouTube. Dios! Vaya... Bo! Però existeix, Albert Herrero, existeix. Podcast existeix? Albert Herrero, et dediques al món dels audiovisuals per no saber que un podcast en format vídeo és un podcast. Homo Sapiens, us deixem aquesta setmana amb una cançó antiga, però que podria sonar ara mateix a un club de lectura. De fet, sona perquè no para de créixer en views. Com es diu, Soti? Cuéntame un cuento de Chanan. Qui? No, Cuéntame un cuento, cançó clàssica a la qual ens despedim. Homo Sapiens, fins la setmana que ve. Sobretot, ni llegiu, però encara més. No penseu massa. Us deixem amb Cuéntame un cuento.
contento. Me voy a la cama y tengo lindos sueños.